Més coses, la línia de molt alta tensió rep una injecció de la Comissió Europea perquè no s'aturi aquest projecte. La interconnexió elèctrica de 400 quilovolts entre Bescanó i Baixàs està encara en fase de construcció i la Unió Europea la considera una infraestructura prioritària. La inversió dels 150 milions d'euros forma part dels estímuls financers que s'impulsen des de Brussel·les per resistir la crisi. La Comissió Europea destinarà un total de 150 milions d'euros per impulsar el projecte de la MAT. Es considera que el desenvolupament de la infraestructura servirà també per millorar la seguretat energètica, creant nous llocs de treball i així estimular l'economia. La Unió Europea considera que el projecte de la línia de 400 quilovolts, que està en fase de construcció entre les localitats de Bescanó i Baixàs, és una de les infraestructures prioritàries. Brussel·les ha decidit destinar 5.000 milions d'euros sobrants del pressupost comunitari a projectes que poden contribuir a superar la crisi econòmica. Aquests són procedents del pressupost d'Agricultura i financeren projectes de gas, electricitat, energia eòlica i captura de carbó a tots els estats membres.